Era dur. Era molt difícil aixecar la vista i no veure res. No ser capaç de mirar directament en els ulls. Va arribar un moment que me'n vaig adonar que necessitava una empenta. Una mà amiga que me recordés qui som, que m'ajudés a retrobar el camí que va perdre, no sé quan ni com. Durant el meu procés d'inserció sociolaboral vaig tornar a sentir-me útil i forta i preparada per afrontar qualsevol repte que se me posés davant, recuperant a la fi l'autoestima que se m'havia anat difuminant. Treballant en la reutilització, vaig recordar que estim aquesta terra i que hem d'aprendre a valorar-la com se mereix. Vaig conèixer un món millor, on la solidaritat, el compromís i el respecte per l'entorn són les bases per créixer com a societat. I així vaig arribar a tenir el valor suficient per alçar el cap i mostrar-me tal com som. Ara sé que tot és possible i que comença posant la meva vida en el centre. Mirem-nos als ulls. Fundació Deixalles.